I parlem de bàsquet perquè el Lucentum ha presentat avui la seva gran estrella. Amb l'estil més pur de Hollywood, Kyle Singler apareixia davant els mitjans de comunicació. El jugador dels Detroit Pistons arriba a Alacant fins que comença l'NBA per tal que la plantilla alacantina faci un salt de qualitat.